Les Balears són la comunitat on més ha caigut l'activitat econòmica entre l'abril i el juny per l'impacte de la Covid-19. La davallada del PIB regional ha estat del 30% comparat amb el mateix període de 2019, 8 punts més que la mitjana espanyola, segons les dades de l'Autoritat Independent de Responsabilitat Fiscal. Després de les Illes, les comunitats amb majors contractacions interanuals del PIB són Catalunya, la Comunitat Valenciana i Navarra.